Hola a tothom, què tal? Capítol 159, benvinguts i benvingudes a un nou vídeo. Un vídeo per excuses segurament, però bueno, avui he fet feina de nit i... sí, i el Nil està malalt. No és una gran malaltia, però té conjuntivitis i amb conjuntivitis no es pot anar a l'escoleta. Llavors, aquest matí, quan he sortit de la feina, un moment que no puc pujar a l'esglaó, això. Quan he sortit de la feina, he vingut cap a casa, he anat cap a casa i he passat el matí amb el Nil, hem preparat el dinar i, bueno, hem estat jugant, l'he agafat una borreria, no està bé del tot, conjuntivitis produïda al cotxe vermell. Això, que ens ha dit la doctora que una conjuntivitis produïda per com un refredat, que al final és com que són mocs, tic-tac, tic-tac, i com sentiu, moto, i com sentiu està a tope. Però no vol, no ha volgut fer res, no volia anar en bici, no volia fer res. I jo he pensat, bueno, doncs alguna cosa haurem de fer, perquè és que aquest nen li caurà el sostre de la casa a sobre. I ara no recordo què anava a dir. Ah, sí, això, que després de dinar s'ha dormit ell i m'he adormit jo. La cosa és que normalment la migdiada haurien de ser un parell d'horetes, com a molt, i ens acabem de despertar fa un momentet. Hem berenat i ens anem a donar una volta. Jo no sé si anirem al parc, Nil? A veure quants nens hi ha. Si hi ha molts nens no anirem al parc. Ui, sí que n'hi ha molts. Em sembla que anirem a un altre parc diferent. Cotxe. La font de la nena. Hem anat a la llibreria perquè fa un parell de dies que vaig encarregar un llibre que tinc ganes de llegir i van dir que ens enviarien un WhatsApp. Quan el tinguessin no ens han enviat el WhatsApp perquè no el deuen tenir, però bueno, jo m'ha fet il·lusió passar-hi a preguntar-ho i estava tancat. Aquest d'aquí. No. Quin vols? Hem vingut a la biblio. Puc parlar normal perquè no hi ha ningú. Hem vingut a llegir contes. Hem llegit 2 o 3 contes. O 4. És guai venir a la biblio, És guai. No es pot parlar fort. Aquest serà el meu sopar d'avui. Salxitxa, els restos, les sobres, formatge fresc, unes quelites i 2 trossets, microtrossets de formatge. El Nil no acaba de sopar del tot perquè té febre. Té 38, no? Quasi. 37, Ui! Alexa, pausa la música. Té 37,9. I, bueno, ara li donarem una miqueta de ibuprofeno. Ara sembla que la gata vol vomitar, just ara. Res, això, que hem anat a la biblioteca del poble. Jo sempre em queixo que aquest poble no fan mai res. Però és una miqueta un bucle tot això, no? És un peix que es mossega la cua, perquè hem anat a la biblioteca i hi havia un total de 0 persones. Però clar, tampoc fan res i l'aire condicionat estava apagat, feia una calor important. No tots els llibres estaven 100% ordenats com podrien estar en una biblioteca a la que no hi va ningú, però és el mateix. Si no hi va ningú, per què hem d'ordenar els llibres si ningú ho veurà? Oi? O per què hem de fer un contacontes? O per què hem de fer un taller de... No. Un taller de poesia, un taller d'iniciació a la lectura, una cosa així, de petits lectors, uns carnets de biblioteca... No. Jo sempre em queixo d'aquestes coses, però bueno. Algun dia seré l'alcalde i tot això canviarà. Voteu-me. Ja està. Bloc d'avui molt curt, molt avorrit,
però estem una mica així tots plegats. Bona nit.